Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca Píxels. Avui vinc a parlar-vos d'una sèrie de novel·les que em crida l'atenció ja fa uns anys i que ara s'ha tornat a posar un poc de moda perquè, com sempre, se n'acaba de fer una adaptació cinematogràfica. Així arribarà l'estrena a mitjan setembre, crec que el dia 19, El corredor del laberint. Jo de moment només me n'he llegit el primer volum per abans de veure la pel·lícula, com sempre. Me l'estic llegint en anglès perquè he trobat per al Kindle, estava a una oferta a molt poc de preu, The Maze Runner Series, el Complete Collection, de l'autor James Dashner. És una sèrie de novel·les. Era una trilogia, però l'autor en va fer un quart volum, que és la preqüela, és cronològicament anterior i explica un poc com s'arriba ahí. I la sèrie agafa el títol del primer volum publicat, que cronològicament seria el segon, que és El corredor del laberint, The Maze Runner. Tenim després The Scorched Trials i després The Death Cure. La quarta es diu The Kill Order i tècnicament és la que va primer, és el que he llegit. Ara em falta veure, perquè estic de moment en el primer volum. Tinc allò que diuen sentiments contradictoris, perquè, com sabeu els que veieu este canal, jo parlo molt de la trilogia dels Jocs de la Fam. En un altre vídeo parlaré específicament d'aquest tema, però jo tinc uns sentiments contradictoris quan es tracta de sèries. Faré un altre vídeo de volums individuals contra sèries. Ara està molt de moda fer sèries de volums, no hi ha trilogies, està per exemple l'heptalogia, els 7 volums de Harry Potter, o en aquest cas 4 volums. Vos vaig parlar en un altre vídeo de Cinder i el cas és que en El corredor del laberint a mi el que m'ha enganxat ja des del principi, abans de llegir i havent-la llegida més, és el laberint en si. N'hi ha molta gent que és molt fan, per exemple, se sent fascinada pels unicorns o pels dracs o per coses similars. Jo, personalment, des que puc recordar, m'he sentit molt fascinada pels laberints. Ja imagineu-vos, a la meva edat, quan jo era molt menuda i s'estrenà i els meus pares em van dur al cine a veure Dins del laberint, la pel·li de David Bowie, allò fou ja la bogeria. M'encantà. Els laberints és una cosa que sempre... A mi de sempre m'han agradat també, m'encanten els puzzles, tots els jocs que siguen de redistribuir o de... Tots els jocs tipus puzzle, com el Tetris o com el cub de Rubik o aquesta classe de coses, m'han encantat tota la vida. Imagineu-vos el que suposa mentalment la resolució un laberint. A banda que jo m'oriente molt bé i sempre he tingut la cosa de... seria capaç d'orientar-me, de trobar-la així. Fa uns anys, a València, al Centre Cultural Bancaixa, hi havia una exposició que es deia Entre laberints i fou genial, perquè el propi centre cultural el decoraren com un laberint, feren uns passadissos artificials i l'exposició era un laberint i trobar l'entrada, l'eixida i en cada tros de paret mostres de laberints històrics, fotografies, explicacions, fou interessantíssim. És una de les exposicions, de moment, que més m'impacta. M'encantaria que la tornaren a fer perquè de fet he trobat coses que després pensava, no me les apunte perquè segur que estan en internet, perquè ara els coneixements estan tots molt a la mà i n'hi ha una cosa que no he aconseguit trobar i que m'interessa moltíssim i m'encantaria que tornaren a fer l'exposició i ja m'ho apuntaria tot en el mòbil. Sempre he pensat que és una cosa que dona molt de peu per a pel·lícules com en El Resplendor o Dins del laberint, com hem dit abans, la pel·lícula de David Bowie. Què passa? Que en les novel·les dona molt més peu també perquè ho pots descriure i la sensació de la claustrofòbia o el perdre's o el... resulta molt interessant. Quan jo vaig llegir que n'hi havia una història que es deia El corredor del laberint, fou compra directa. Volia llegir-me-la. I quan jo vaig veure que n'hi havia més volums, vaig dir, me'ls compre tots perquè a més vaig trobar el que vos dic, l'oferta del Kindle per a lector de llibres electrònics. Problema. Per als que no l'hàgiu llegit del tot, faré un únic spoiler, diré una única cosa de l'argument i és que quan s'acaba el primer volum, ixen del laberint. Problema. Això està molt bé, però la resolució del primer volum és el més lògic perquè no van estar tots els volums intentant eixir del laberint perquè seria allargar massa la cosa, però això em dona un problema a mi que és que el que més de tot que m'ha agradat de la sèrie és el laberint. I ara tinc el dubte, si ja han eixit del laberint, en els volums següents tornaran a entrar o trobaran un laberint diferent, perquè si no en el laberint potser la sèrie ja no m'interessa. És com quan vaig parlar de la sèrie de les cròniques lunars, si en el segon no n'hi ha tanta tecnologia, sort que es recupera en el tercer, però com que és el detall que més m'ha agradat, si després no apareix, què passa amb la sèrie? Com es manté això? És molt delicat, aquestes decisions de part de l'autor,
Personalment la història m'ha agradat moltíssim, vos recomano, la referència clàssica òbvia és El senyor de les mosques. Llegiu Lord of the Flies primer, si podeu, i després llegiu El corredor del laberint. L'obra està molt bé, jo estic esperant la pel·lícula, he vist algunes imatges i m'encanta l'estètica, com ho han fet, m'ho havia imaginat exactament així i crec que m'agradarà molt la pel·lícula, el tràiler l'he vist moltes vegades seguides i estic molt emocionada de veritat. Però tinc aquest dubte ara que m'he acabat el volum. Ara vull començar el segon, el tercer i el quart i no sé jo, és possible que en el quart si expliquen com han entrat, sí que expliquen com s'ha fet el laberint, qui l'ha fet, com s'ha fabricat, però els altres dos volums tinc una incògnita molt gran. És possible que me continuï encantant perquè estan els personatges als quals jo he agafat afecte, pels quals m'he interessat, amb els quals he viscut les aventures i potser vull seguir, però trobaré a faltar massa el laberint, o potser tornen a entrar, imagineu-vos en els Jocs de la Fam, en el segon volum tornen a l'arena, n'hi ha uns jocs nous, no sé si em trobaré amb un laberint nou o amb una cosa distinta, però tinc aquest dubte. El recomano si vos agrada la fantasia, o vos agrada l'acció, o vos agrada tot. És molt interessant, els personatges estan molt ben descrits, n'hi ha una àmplia galeria de personatges, és una d'aquestes obres corals, sempre n'hi ha un protagonista, però és molt, molt interessant i molt variada, n'hi ha moltes personalitats distintes, els diàlegs són molt fluïds, molt naturals, tenen el seu propi vocabulari, que una vegada vos heu fet a ells queda molt real perquè és com estar vivint allí, i la tensió va escalant, està molt ben estructurada, són capítols no massa llargs i cada capítol acaba amb un ganxo. És allò que just s'acaba el capítol i acaba amb una frase o amb una cosa que t'ha de durar el següent. I és un problema perquè jo més d'una nit queia de son i no podia soltar-lo. I vull llegir un capítol més perquè com vaig a dormir-me ara amb això que m'acaben de dir al final del capítol. Però clar, això passa en cada final de capítol. De part de l'autor això és una estratègia molt intel·ligent perquè realment enganxa i està molt ben treballat, el ritme va augmentant, es van desgranant les parts d'informació i la veritat és que el recomano molt. A mi m'ha encantat. I ara tinc aquest gran dubte i ja parlaré de la sèrie completa quan me l'acabe, però si vos agraden els laberints, aquesta història vos resultarà altament interessant. Si algú ja ha llegit la sèrie o vol comentar-me alguna cosa o si voleu avisar-me de si eixen laberints o no en els pròxims volums, per favor, deixeu-m'ho com sempre en la secció de comentaris.